Hola, hola. Avui toca travessia. És divendres vespre. Bé, vespre. Mentida. No sé quina hora és. M'he posat el rellotge i no l'he posat en hora. 7:45. I no volia anar per aquí, volia anar per dalt. Ja comencem malament. Creuem Londres. Com deies, divendres, hem acabat de treballar. Dic parlant de l'equip. Estem treballant tots des de casa. I l'Àngelo, un molt bon amic i company, i l'Alba, la seva parella, i molt bona amiga i excompanya, m'han convidat a sopar a casa seva. I quan coneixes l'Àngelo saps que si et convida a sopar hi has d'anar, perquè menjaràs increïblement bé. Aleshores, tenim, si tot va bé, una horeta de camí. I direu, hòstia, una hora de bici, on vas? On va el loco aquest una hora de bici? Però és que en transport públic trigaríem el mateix, i el transport públic, òbviament, l'evitem, pel tema del virus. A més, com veieu, ningú porta mascareta. El transport públic sí, però bé. Ja sé que això no s'ha de fer, d'anar per la vorera, però és que m'he equivocat, no volia anar per aquí. Aleshores, per on passarem durant aquesta hora? Per molts llocs, de fet, tenia ganes de fer aquesta ruta en bici i gravant-la. No és la primera vegada que la faig en bici, però gravant-la, perquè passarem per South Kensington, que és un barri molt ric. És una de les zones amb més renda per càpita del Regne Unit. Després de passar pel carrer principal de Kensington, entrarem a Hyde Park, creuarem Hyde Park per dins, el creuarem a lo llarg, no a lo ample. Quan se'ns acabi Hyde Park, hi veurem Hyde Park Corner, que és una de les cantonades de Hyde Park, que és molt xula. Baixarem Green Park i de Green Park acabarem just a les portes de Buckingham Palace. Si la reina ens convida a fer un cafè per agafar forces per seguir, entrarem. Jo crec que no passarà, perquè avui m'ha dit que anava liada, per tant seguirem. De Buckingham Palace anirem directament fins a Westminster, fins al Big Ben, l'abadia de Westminster, que no sé si l'arribarem a veure perquè està al costat, però passarem per allà. Fins al pont de Westminster no el creuarem, just girarem abans. I veurem el London Eye, veurem la seu de Scotland Yard, seguirem el riu, i sortirem a la City i amb una mica de sort veurem el Monument, que és un obelisc xulíssim del segle XVII. Diria que és del segle XVII, ara dubto, ara ho veurem. Dic amb sort perquè aquella zona de carrerons petits de la Londres històrica la controlo una mica menys, i de les vegades que he fet la ruta no sempre he aconseguit passar per allà. Però bé, després de Monument passarem per Liverpool Street Station, que és una de les estacions més grans de la ciutat. I és molt xulo aquell carrer de la City moderna. Allò ens portarà a Shoreditch, que és el barri hipster, guai, de l'art urbà, on s'ha de sortir de festa, de fet, si vens a Londres. I després de Shoreditch arribarem a Haggerston,
que ja és on viuen l'Àngel i l'Alba. O sigui, que tenim un camí i... Bueno, i si voleu el fem junts. Això ja és Kensington High Street, el que es traduiria com el carrer principal de Kensington. I és que cada barri, o molts dels barris de Londres, tenen un carrer principal, un High Street, que és on hi ha els comerços i els transports. I normalment s'empalmen. És a dir, van canviant de nom els carrers, però no deixen de ser el carrer principal de cada barri, que en molts casos és per un tema històric, no? La carretera que unia els nuclis urbans s'acaba convertint en... s'acaba urbanitzant tot i s'acaba convertint en ciutat. Una mica com el que va passar al carrer de Sants i la Creu Coberta. Tota la vida allò, a casa, qualsevol persona, qualsevol sancenc sap que el carrer de Sants és la carretera, perquè històricament era la carretera que unia Barcelona i Santa Maria de Sants, el barri de Sants, en aquell moment poble. I s'ha acabat convertint en un carrer principal, ple de comerços i una mica el mateix.
Aquí ja comença el parc. Això no és oficialment Hyde Park, això encara és Kensington Gardens, jardins de Kensington. I és que allà, si girés la càmera, que no puc perquè la tinc enganxada al pit, veuríeu el Palau de Kensington. Ara entrarem per aquí dins al parc, que no hi ha semàfors, i és més agradable. I menys soroll de cotxes i tot això. Això no us he dit el resum inicial, però ara veurem el Royal Albert Hall, que és el teatre, la sala més icònica de Londres, aquí. Ara sí que us direu. I aquí, una estàtua imponent. Hi ha escultures amb persones vestides amb vestits propis de... Que hi ha camells i que hi ha lleons segur, el que no sé és què significa cadascun. Això ja és Hyde Park. Cap allà, a la dreta, si creuéssim per aquí hi hauria Harrods. I això d'aquí davant és supercuriós. Són els estables reials. I allà davant, ara hi passarem i ho veureu millor, sempre hi ha camions de transport d'animals, de cavalls en aquest cas, és allà davant l'estable. De fet, aquí, clar, a la càmera no s'aprecia, però tot aquest camí de terra està ple de tifes de cavall. El regiment de cavalleria muntada té la seu aquí, i això és el que us deia dels camions, per traslladar-los. De fet, aquí a l'esquerra, des d'aquí no es veu tampoc, però és que, clar, no podem anar donant voltes, si no, no arribaríem mai. Però hi ha com una avinguda molt ampla, de terra, que aquesta sí la van fer
cap allà al 1700 o així, i era on durant els segles XVIII i XIX l'alta burgesia i les classes apoderades de Londres anaven a passejar amb els seus cavalls, els seus carruatges, només per deixar-se veure. I hi ha gravats de l'època on es veu gent mirant, nosaltres seríem els que estem mirant allà com passen amb els Ferraris avui dia, no? I en un carril bici que travessa el parc és molt heavy perquè hi ha un carril de cavalls. És a dir, hi ha la carretera, el carril bici i un carril aquí pintat de taronja que hi diu Horses Only. Una cosa que no havia vist jo en ma vida, un carril cavall. Aquí se'ns acaba Hyde Park. Això és Hyde Park Corner, la cantonada sud-est del parc. A la cantonada nord-est hi ha Marble Arch i el famós Speaker's Corner. No sé per què, però cada cop que hi passes hi ha gent flipant-se amb cotxassos o amb motos. Ara no passarà cap cotxe bo, però és el punt on he vist passar més cotxes d'aquests. Els que dèiem abans, no? Les que abans es passejaven amb cavall al parc fa 200 anys, ara es passegen no gaire lluny d'aquí, un altre tipus de transport. Abans de les colònies, veieu Índia, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Àfrica, Carib, i allà n'hi ha més. I ara que veig aquest tio, m'he posat les llums abans de sortir, però no les he encès. Els llums. I això és Buckingham. Seguirem per allà baix, però si anéssim per allà, arribaríem directes a Trafalgar Square. Passa que per aquí és una mica més directe. Si anéssim per Trafalgar, faríem Trafalgar i després baixaríem cap a Charing Cross, m'imagino, però ens perdríem al Big Ben.
tot i que està en obres. Està completament cobert de bastides i no es veu res, però m'agrada més passar per aquí, hi ha més tranquil·litat, passes per zona verda més que per allà. Ja hi som allà, és el Parlament. Darrere les tones de Bastida hi ha el Big Ben. I aquesta plaça està plena d'estàtues dedicades a personalitats mundials i lligades al Regne Unit també. I la de la punta, que la veurem d'esquena, no es veurà gaire bé, és la de Winston Churchill, que va ser molt polèmica les últimes setmanes amb les protestes de Black Lives Matter, perquè els manifestants la van guixar i van escriure Churchill was a racist. I clar, un símbol com Churchill que es va convertir en heroi durant la Segona Guerra Mundial és aquest aquí. Doncs que el qüestionessin i hi va haver gent que no li va agradar, però la veritat és que, mira, aquí el teniu. En Winston. La veritat és que està demostrat que Churchill tenia un menyspreu molt gran cap als indis quan eren colònia. És a dir, era racista en alguns aspectes. és el pont de Westminster del que us parlava abans, London Eye. Aquell edifici d'allà té una història superinteressant. Ara és un hotel i la part de sota és un aquari. Però va ser la seu d'un primer intent que es va fer de crear com una mena d'alcaldia, és a dir, d'organitzar tota la ciutat sota el mandat d'un sol poder, un ajuntament, vaja. Però se'l van carregar
i durant molt de temps Londres va estar governada pels districtes, per fer el símil amb Barcelona. I de fet no va ser fins... Juraria que va ser... No sé, no us vull enganyar. Però més tard del 2000, quan es va crear la figura del mayor, de l'alcalde, per tornar a donar una mica de sentit a les polítiques que havien de regir la ciutat. Encara hi ha moltíssimes coses, moltíssimes, que s'organitzen localment des dels districtes, perquè Londres és tan gran que seria una bogeria, si no... Mireu, això és la seu de... Això és Scotland Yard, que ara us explico per què se li diu així. Total, que aquell edifici va ser durant un temps el Council de Londres, i ja no ho és. Ara, l'edifici de l'alcaldia de Londres és un edifici xulíssim, ovalat, de vidre. Potser ja l'heu vist. El que us deia de Scotland Yard és un sinònim de Metropolitan Police, que és la policia metropolitana de Londres, que és el cos policial més gran del Regne Unit. Aquí no hi ha una policia anglesa. I Scotland Yard es diu perquè és on tenien antigament la seu. El carrer on hi havia la seu de la Metropolitan Police era Scotland Yard. I se li va quedar el nom. Ara aquesta seu li diuen New Scotland Yard, perquè ja no està al carrer de Scotland Yard, està aquí, però han mantingut el nom aquest icònic. Aquesta bici d'aquí és del que seria l'equivalent al V5 de Londres, que ho vaig explicar en l'altre vídeo. Així que no ho repetiré. Però té un sobrenom també molt curiós. Quina merda de clickbait, eh? Opa, els fonolls. Els hauria d'haver adelantat per la dreta, culpa meva, però... Hòstia, aquest... Què és això? Aquests dracs d'aquí marquen l'entrada a la City de Londres. A més de designar l'àrea econòmica i tot això, funciona com una mena de municipi independent. Té una policia pròpia, la City of London Police. I té una autonomia que no té cap altre districte de Londres. De fet, és que funciona com un municipi diferent. Aquell edifici punxegut d'allà al fons, que no crec que veieu, l'edifici més alt de Londres.
Freixart. Té un mirador que s'ha de pagar per pujar-hi. Jo no hi he pujat mai, però sí que s'ha de pagar per pujar-hi. Però també té un bar, i el bar és gratis. Encendre els llums. Aquest és el moment delicat. Trobar quin carrer era el que havia de girar a l'esquerra. I un cop m'equivoqui, tornar a trobar el camí. A veure, porto el mòbil i cap problema, però no he aconseguit fer-ho encara sense treure el mòbil. Però jo crec que és allà. Bueno, a l'altre, espera't. Crec que puc anar per aquí. Però si passem aquest pont, hi ha un carrer que ens porta directe al Monument. Que podria ser aquest. I l'és. Mireu. Només vull mirar quina època era perquè juraria que era del 1600 i alguna cosa, però... Exacte. Construït entre el 1671 i el 1677 en memòria del gran incendi de Londres del 1666 que va cremar 2/3 de la ciutat.
Londres és molt això, és creuar-te amb coses històriques de monument del segle XVII, envoltades d'arquitectura ultramoderna i de... Veieu? Bueno, vaig assenyalant però em fa la sensació que no es veu res. Això és la City antiga. El centre de la City antiga és l'estació de Bank, si la busqueu, perquè és on hi ha el Banc d'Anglaterra. Però aquí davant ja veieu. Thank you. Tots els edificis de vidre, els gegants financers. Si us interessa el tema de la City, hi ha un llibre. No recordo el nom del periodista, era un periodista neerlandès que va venir a Londres per fer un blog pel Guardian sobre la City, amb entrevistes a banquers, a gent de perfils molt diferents, tots del sector financer de Londres, de la City, i d'això després en va fer un llibre que es diu Nedant entre taurons, que està editat en català, i és super interessant per veure com funciona tot el que hi ha darrere d'aquestes fortaleses de vidre i d'acer. Això d'aquí ja és Liverpool Street Station, que com us deia és una de les estacions més importants de la ciutat. I aquí ja comença a ser molt zona de sortir, molts pubs, molts llocs de festa, molts llocs molt xulos. Des de la següent cruïlla cap allà, sobretot, i cap a la dreta, és una zona que fa 20 anys... Bueno, és la típica història de barri gentrificat, que fa un temps no hi volia viure ningú i ara és un barri de moda. No sé què està fent. El paisatge canvia, la gent canvia. Allà hi ha dos trens a sobre dos vagons de metro sobre un edifici pintats, tot molt artístic, molt...
molts pubs i molts bars guais, moderns. Shoreditch. Què passa? Que viure aquí és car i els pisos són una porqueria. Que això és una cosa que es podria dir de tota la ciutat, però especialment aquí. Ara ja hem passat Shoreditch i la zona més... el rovell de l'ou del hipsterisme. Bueno, es podria debatre, perquè cap allà dalt hi ha Stoke Newington, que també és un barri super hipster. Però bueno, això és com la zona... ja us ho he dit, crec que queda clar. Ara creuem el canal, que és una de les coses també que... si vens a Londres i ja hi has estat alguna vegada, probablement no has anat al canal, perquè no és un monument, però és xulíssim passejar-hi si fa bon temps. El creuarem per un pont que hi ha, bueno, un pont que queda a aquesta alçada, i gairebé hi serem. Una de les coses xules de Londres és la quantitat de temples de diferents religions i creences que hi ha. Aquest n'és un. Òbviament, però hi ha des de, òbviament, moltíssimes mesquites, esglésies. Hi ha esglésies anglicanes, òbviament, però també n'hi ha moltes de catòliques, n'hi ha protestants. Hi ha esglésies catòliques separades per països, l'església catòlica xinesa de Londres, coses d'aquestes. Al costat de casa meva hi tinc una seu dels Testimonis de Jehovà. Això és el canal, que no s'ha vist. I això ja és Haggerston, que és la nostra destinació.
seguíssim recte trobaríem Dalston, que també és una altra zona xulíssima. També superviva. Això també és una cosa super típica d'aquesta ciutat, que tens carrers plens de trànsit, de botigues, de gent, de vida, de moviment, però a la que te'n surts ja entres a barris residencials, a tranquil·litat, a casetes així baixes. I ja hi som. L'Àngelo i l'Olga viuen en aquest carrer d'aquí. Així que ho deixarem aquí. Encara no tinc un nom per aquest tipus de vídeos. Tampoc sé si en faré més. Ja veurem. De les ganes i de si agraden. No és que ara m'hagi passat a fer aquestes coses. Vull dir, seguiré fent vídeos guionitzats, que és on em sento més còmode, explicant coses, curiositats i no ho sé. Però crec que també està bé tenir una mica de varietat i la veritat és que he estat veient vídeos així més tranquils. Un dia explicarem què és la Slow TV, però com una mena de vídeos que podríem catalogar de Slow YouTube, que trenquen una mica amb el discurs aquest que YouTube tot ha de ser talls i llums i coses que es van movent i que potser també hi ha espai per aquest tipus de contingut que et poses de fons i vas fent les teves coses i veus Londres des del sofà i no et canses. Aquí el que es cansa sóc jo. En fi, fins al següent.